tarda de dissabte ve carregada de bèsties. Comencem amb la vessant més esportiva, amb el horseball, continuarem amb les habilitats dels gossos i descobrirem una activitat del programa que ens té molt encuriosits, el fotocool. Alguns menuts poc es podien imaginar que es pot jugar a bàsquet sobre els cavalls. La hípica que entram ho va deixar ben clar amb un equip de nivell. El horseball Cardedeu competeix a la Lliga Catalana, que arriba a la seva final aquest 14 de juny a casa, a la nostra vila. Per això segueix amb els seus entrenaments habituals i algun d'excepcional, com el que van mostrar a la zona d'exhibicions de la Fira de Sant Isidre. Sota la mirada atenta del públic, les jugadores van començar a fer proves de llançament. Els següents animals a mostrar les seves habilitats van ser els gossos. Una desena de bestioles van superar tots els circuits sota les ordres dels seus amos. Alguns, fins a nivells insospitats, arribaven a ser titelles, amb una obediència fidel. D'altres, però, es van prendre l'activitat amb menys entusiasme. Els protagonistes de la demostració d'agility són gossos adoptats de Vilanimal i l'organització de l'activitat va anar a càrrec de l'espai lúdic i educatiu Scovidoc de Cardedeu. I no deixem les animalades perquè la darrera proposta és la més sorprenent. El fotocall de Vilanimal, qualsevol mascota valia per passar davant la càmera. Qualsevol, inclús les més tranquil·les o surrealistes. No puc, perquè... Una cita que no podia faltar a la Fira de Sant Isidre és la ballada sardanes, aquest any amb la Cobla Lluïsos. Flabiol, quibles, tenores, trompetes, trombó, fiscorns i contrabaix. Tot està a punt per començar la ballada de sardanes d'enguany. Gràcies a aquests instruments i als seus 11 músics de la Cobla els Lluïsos de Taradell van poder escoltar i ballar tot tipus de composicions sardanistes. Aquesta cobla té els seus orígens a finals del segle XIX a Taradell, quan un grup de nous joves van formar una orquestra per animar les celebracions religioses que organitzava la parròquia del seu poble. Van començar amb instruments llogats o deixats. Ja amb el nom actual i a Taradell, van oferir el seu primer concert l'any 1876. Això els converteix en la cobla més antiga de Catalunya. I per acabar la tarda, una mica d'animació infantil a mans del Boig Cowboy Mike. Però em fan falta 6 nens. Per segon any consecutiu a la fira tenim la visita del cowboy més boig, el Cowboy Mike, un professor de l'Acadèmia d'Anglès Cambridge School que l'any passat va estrenar l'espectacle pels més petits i que malgrat la pluja, aquest any no s'ha perdut la cita fent participar a pares i fills. Soc un professor de l'escola de Cambridge School i tenim 7 escoles al Vallès Oriental i pues, un dia em van dir «Us vols fer una cosa a la fira de Cardedeu?». I jo dic «Ah, pues, ja, genial, seria superguai». I em van dir «Bueno, pues, podria ser un pallasso». Jo dic «Mira, pallasso no, però un cowboy sí que m'agradaria fer-ho». Llavors l'any passat va ser el primer any que ho vam fer aquí a la fira de Sant Isidre i la veritat és que ens va ploure aquell any, però aquest any ha sortit molt millor i em sembla que els nens ho han disfrutat. L'espectacle explicava la història del públic que espera la selva i es troben amb molts animals, un d'ells el lleó, que se'ls vol menjar. El conte acaba amb un final feliç, on tots els nens es fan amics del lleó. La narració anava acompanyada de cançons que feien cantar i moure els més menuts, que van acabar molt il·lusionats i amb ganes de tornar-hi l'any que ve. Una actuació per aprendre anglès i passar-s'ho bé participant en la història. La pista coberta s'ha omplert un any més amb un dels actes estrella de la fira, la desfilada de models. Són 3 les botigues de moda, el Calaixet, Regina i Suc de Taronja, i 2 perruqueries, Remei i Carmen Sobrino, els comerços que van vestir i pentinar els i les models de la desfilada 2014, presentada per Anna Gesa. Després d'una introducció preparada per la cardedeuenca Anna Estany, va començar a sortir els pentinats més atrevits i la roba més destacada per la propera temporada. Com que es tracta d'uns dels actes que més anys porta el programa de la fira,
l'assistència va ser destacada, arribant a omplir les cadires situades a la pista coberta i als seus voltants. Cada any no van faltar voluntaris per fer de models i participar en un dels actes estrella d'aquests dies.